Noves operacions contra el jihadisme a Espanya. A Vinaròs, Castelló, la Guàrdia Civil ha detingut un jove marroquí de 24 anys per la seva presumpta participació en els atemptats de Barcelona i Cambrils el mes passat. Segons els agents, hauria facilitat la compra de substàncies per fabricar els explosius que es guardaven al xalet d'Alcanar. També hauria aconseguit els vehicles per transportar tot el material. A Mèrida, la policia ha detingut el líder d'una cèl·lula que finançava el Daesh, a més de proporcionar-li material tecnològic com ara drons amb fins armamentístics. 10 dels seus membres també han estat arrestats a Bangladesh.